Doncs, bon dia i avui, com deia l'Anna, dedicarem l'última jornada del cicle Gènere i Presó a reflexionar sobre la interseccionalitat com a repte per la intervenció. I per fer-ho, comptem en aquesta primera taula amb Maria Rodó de Zárate i Pastora Filigrana. Maria Rodó de Zárate és professora Serra Hunter a la Universitat de Barcelona. Els seus temes d'investigació se centren en l'anàlisi de les desigualtats socials des d'una perspectiva feminista interseccional aplicat al dret de la ciutat, les violències de gènere i la LGTBI-fòbia. Darrerament ha publicat el llibre Interseccionalitat, desigualtats, llocs i emocions, que ha estat editat per Tigre de Paper aquest any, el 2021. Fruit de les seves investigacions, ha creat una metodologia que facilita la recollida, l'anàlisi i visualització de dades sobre la dimensió emocional de les desigualtats i discriminacions interseccionals. Es diu els Relief Maps. Aquesta iniciativa ha estat guardonada amb el Premi Ramon Molines al millor projecte d'impacte social l'any 2018. Tindrem ocasió, al llarg d'aquesta jornada, que ens parli sobre aquesta eina, de recerca. Maria Rodó, comparte mesa con Pastora Filigrana. Bienvenida, Pastora, que se conecta desde Sevilla. Pastora Filigrana es licenciada en Derecho por la Universidad de Sevilla, en la actualidad, abogada en ejercicio, especialista en Derecho Laboral y Sindical, experta en Derecho de Extranjería, maestría de Derechos Humanos, Interculturalidad y Desarrollo por la Universidad Pablo de Olavide de Sevilla, cooperativista, miembro del Sindicato Andaluz de Trabajadores y Trabajadoras, feminista, activista por la defensa de los derechos humanos en diferentes movimientos sociales y, bueno, también le ha dado tiempo de publicar numerosos artículos y es coautora del libro Desafío, el virus no es el único peligro y autora de la obra Pueblo Gitano contra el Sistema Mundo, unas reflexiones desde un activismo feminista y anticapitalista. Ambas obras han estado publicadas por la editorial Foca el año pasado. Bueno, pues gracias a las dos por responder a nuestra invitación. Adelante y bueno, al final de la intervención recogeremos las preguntas que os hagan a través del chat y bueno, si hay ocasión también podríamos hacer algunas a mano alzada si, bueno, si así lo considera el público asistente. Cuando queráis, muchas gracias. Moltes gràcies, Helena, per la presentació. Jo ara compartiré el PowerPoint. El podeu veure? Entenc que sí, eh? Que si ningú diu res, Sí, muy és bien, que es muy veu bien. bé. Val, Muy molt bien, bé. muy bien. Doncs, bueno, moltes gràcies per invitar-me a fer aquesta ponència. Jo, com ha comentat l'Helena, jo parlaré sobre aquest concepte d'interseccionalitat des d'una perspectiva una mica més general i conceptual. Després segur que la Pastora també ens ho aterra una mica més. Aquest concepte d'interseccionalitat, que segurament l'heu anat sentint molt a parlar darrerament, és un concepte que està agafant com molta popularitat, tant en l'àmbit acadèmic, però també en l'àmbit més de la intervenció, fins i tot a nivell legal, no? L'última modificació de la llei del dret de les dones a l'erradicació de la violència masclista incorpora també aquesta perspectiva interseccional. I l'objectiu de la meva presentació serà explicar una mica d'on ve aquest concepte, què ens diu, no? I per què ens pot servir de cara a la intervenció. Aquest concepte d'interseccionalitat és un concepte que sorgeix del moviment de les feministes negres als Estats Units, als anys 80, qui li posa nom és Kimberly Crenshaw, i és un concepte que es fa servir al principi justament des dels estudis legals. Ella ve del món, no? De l'acadèmia, però dels estudis legals, i justament serveix per veure com les dones negres pateixen una discriminació i una desigualtat específica, i justament analitza moltes sentències, no?, que hi ha hagut tant en contra de dones negres com en fets de discriminació que han patit dones negres, no? Per exemple, que la General Motors, dones negres denunciaven que no se les contractava per certs llocs de treball, però a nivell legislatiu, no?, les sentències el que deien és que aquesta empresa no discriminava per gènere, perquè sí que contractava dones i que tampoc discriminava
per raça, que és el concepte que fan servir els Estats Units, perquè també contractava persones negres. El que passa que aquestes persones negres eren sempre homes, no? Per tant, no, a nivell legislatiu no es podia donar compte de la discriminació específica que patien les dones negres. Aquest concepte sorgeix des d'aquest àmbit legal, però s'expandeix a molts altres àmbits dintre de les ciències socials i també s'expandeix per parlar sobre altres qüestions més enllà de l'experiència concreta de les dones negres. S'expandeix per treballar sobre altres eixos i també doncs, en el món doncs, tan institucional com de l'activisme. Aquí teniu algunes altres de les autores que van desenvolupar aquest concepte del feminisme negre als Estats Units. És molt important quan aquest concepte està doncs, viatjant, no? Quan l'estem fent servir aquí, també doncs, a Europa, sobretot, d'una forma diferent aplicat al nostre context. És important entendre quines són les arrels d'aquest concepte, que estan molt vinculades a la lluita contra la discriminació i contra les desigualtats estructurals, no? I partint molt des de la pròpia experiència doncs, aquestes dones, no? que visibilitzaven quina era com aquesta experiència concreta de discriminació. A part d'aquests treballs que hi havia als Estats Units, hi havia també altres autores que feien servir concepcions interseccionals a Amèrica Llatina i a Centroamèrica, i també en el nostre context, si bé no li podríem dir interseccionalitat, no històricament, historiogràficament no seria molt, molt rigorós de dir-ho, sí que podem trobar exemples com aquí des dels anys 70, algunes autores, sobretot feministes com Maria Mercè Marçal, doncs ja donaven compte no, d'aquesta experiència d'opressió, aquest tres voltes rebel de Maria Mercè Marçal, on parlava de qüestions de gènere, de classe social i d'identitat nacional en relació a la seva experiència no, d'opressió. I aquí també doncs, és interessant veure com en altres llocs del món, abans no, de que aparegués aquest concepte d'interseccionalitat, també s'estaven donant plantejaments no, que vinculaven diferents eixos de discriminació. Els arguments principals d'aquesta teoria de la interseccionalitat serien, en primer lloc, que les experiències d'opressió no es poden entendre des d'un sol marc explicatiu. Això vol dir que si volem entendre com es dona la desigualtat, la discriminació, la violència, no podem veure-ho només des d'una òptica concreta, no? Mirant només el gènere no podem entendre què els hi passa a totes les dones, mirant la classe social tampoc podem entendre com es configura la desigualtat, sinó que el que hem d'entendre és que tots aquests eixos diferents de desigualtat estan interrelacionats entre ells. També és important entendre que no és que sumem aquests eixos, això també és una idea que se'n diu aquesta concepció additiva no? d'afegir, que és que aquests eixos, quan s'interrelacionen, no és que s'assumin, no? No és que ser dona, ser negre, ser pobre, no? Com que anem sumant amb discriminacions i cada cop la persona estigui pitjor, no? No és que hi ha un concepte que fa servir, que és el de les olimpíades de l'opressió. La interseccionalitat no va de les olimpíades de l'opressió, no va de veure qui està més discriminat que un altre, sinó que justament el que explica la interseccionalitat és que, segons les nostres posicions socials, segons les nostres posicions doncs, en relació al gènere, no? Segons el nostre gènere, segons la nostra classe social, la nostra edat, viurem la discriminació d'una forma específica. Una altra idea és que tothom està posicionat en tots els eixos i que, per tant, no hi ha neutres. No? Això vol dir que a vegades, quan pensem en gènere, pensem només en què els hi passa a les dones i des d'aquesta perspectiva interseccional és molt important entendre que els homes, no? O persones no binàries, persones trans, també tenen gènere. No? Per tant, i que persones heterosexuals també tenen una orientació sexual. Encara que la seva posició doncs, com a home, com a heterosexual, com a persona blanca, sigui una posició privilegiada dintre de les estructures socials, aquesta posició també està configurant el que li passa. No? Pot estar configurant-ho cap a... No? Pot estar mitigant una discriminació, la pot estar intensificant. Aquesta idea de que tothom està posicionat en tots els eixos és important per entendre també que sempre tots els eixos estan en funcionament. No? Si ens intentem imaginar, per exemple, a una dona sense edat, si ara aquí no veig gaires cares, això no sé com em surt massa, si estéssim en presència, en persona, podríem fer com l'activitat d'intentar-nos imaginar com seria una dona sense edat i veuríem que és impossible, és a dir, que no ens podem ni tan sols imaginar com és una dona sense edat, perquè qualsevol dona que ens imaginem sempre tindrà una edat, sigui una nena de 3 anys, una dona de 30 o una dona gran de 80 anys. I l'edat estarà sempre configurant la manera com aquesta dona viu el sexisme, no? És a dir, una nena petita no patirà el sexisme de la mateixa forma que una dona gran o una dona adulta. I amb l'edat passa, però passa amb qualsevol altre eix. Dependrà doncs, de la seva religió, de la seva orientació sexual, de la seva classe social, durant el sexisme d'una forma diferent.
Un altre dels arguments de la interseccionalitat, una altra de les premisses, és que totes les persones estem simultàniament en posicions d'opressió i de privilegi. Això a vegades és una cosa que sí, podem parlar una mica després, però que a vegades és molt difícil de gestionar, però que doncs jo, per exemple, doncs, com a dona puc estar patint unes opressions concretes, però alhora també tinc uns privilegis com a persona blanca, no? I això s'està donant alhora i simultàniament, i això configura la meva experiència concreta. I a més, una altra de les qüestions, no, per posar una mica més de complexitat també al tema, és que els efectes d'aquestes posicions, és a dir, el que em passarà a mi pel fet de ser dona, per ser blanca, per ser adulta, variarà segons el lloc i el temps. És a dir, a mi no em passa el mateix quan estic a casa meva, quan estic a la feina, quan estic al carrer. No? Ens passen coses diferents segons els llocs on estem. Quan parlem d'aquests eixos, crec que és interessant fer una mica de... No? Quan a vegades sembla que aquests eixos siguin inacabables o costa saber de quan estem parlant d'eixos de què estem parlant. I aquí tinc com una mica una llista d'eixos que mai està acabada, però a vegades està bé com visibilitzar-los. Quan parlem d'eixos de discriminació, de desigualtat o d'estructures socials, parlem de qüestions com el gènere i l'orientació sexual, que aquí poden haver-hi qüestions vinculades a la identitat de gènere, no? Les persones cis, tindríem una persona cis, és que tenim una identitat de gènere acorde amb el sexe que se'ns va assignar al néixer, tindríem una posició privilegiada i les persones trans, per exemple, tindrien una posició d'opressió dintre d'aquesta estructura. La posició de gènere seria entre homes i dones o entre allò masculí i allò femení, i l'orientació sexual seria en relació a l'heterosexualitat o totes les formes no heterosexuals i també no monògames que estarien en aquesta posició de discriminació o de no normatives. No? Hi hauria també com un altre gran bloc en relació a l'origen, a la cultura i a la religió, que ho poso com a gran bloc, però són posicions molt diferents, no? I les persones poden estar en llocs molt diferents en cadascun d'aquests eixos. Hi ha l'origen, que pot implicar discriminacions, per exemple, en el no tenir dret a vot, no? Per tant, hi ha processos de migració pel mig. Identitat religiosa, que pot estar vinculada a l'origen o no, i aquí hi hauria identitats religioses hegemòniques en un context concret i altres que no, i formes concretes de discriminació, com l'islamofòbia, per exemple, en el nostre context, i etnicitat, que pot tenir a veure també amb el color de pell, no? Amb la raça que parlàvem abans als Estats Units i que també té uns efectes diferents. Llavors hi ha l'altre gran bloc de la classe social, on tindríem la posició objectiva de classe, però també qüestions vinculades, per exemple, amb la formació o el capital cultural, que també poden ser eixos de discriminació rellevant. I llavors podríem anar-hi afegint moltíssims altres eixos que en contextos concrets, a més, poden tenir un efecte molt, molt, molt central, no? Com pot ser la diversitat funcional, l'estat de salut, l'edat, no? No és el mateix. Amb la pandèmia, per exemple, s'ha vist molt clar que no, els efectes de la pandèmia eren molt diferents segons, no? A la infància, a la joventut, que estem veient tota l'estigmatització que està patint, o la bellesa. Per tant, estem veient com l'edat en la pandèmia ha sigut un eix molt, molt central. La situació administrativa, que també en el context actual és una qüestió molt, molt rellevant, no? Si és regularitzada o no. I identitat nacional, que en el nostre context també pot ser un eix important a treballar. Cànons estètics, que per exemple, jo que he treballat molt amb persones joves, doncs acostuma a ser també una gran font de violència i de discriminació en certs grups socials. I aquí també volia afegir que de fet és una qüestió que jo no afegia mai, però pensant aquesta xerrada en concret, doncs me n'he adonat també, no? que potser és una qüestió a tenir en compte i a començar a posar sempre a la llista, que és en relació a la situació de privació de llibertat o no, que crec que també pot ser un eix a considerar en si mateix, no? Com un eix que molt clarament marca unes formes de discriminació, de desigualtat específiques. En relació a tots aquests eixos que us he ensenyat, és molt important entendre, no? Això faig com el canvi, no? A vegades quan pensem jo en la meva intervenció que faig, en l'àmbit en el que estigueu, no? En l'àmbit en el treball, en presons mateix, quins eixos he de considerar i quins no he de considerar. La idea no és tant quins afegim, no? És a dir, jo, per exemple, tinc en compte qüestions de gènere, ara hi vaig afegir-hi les qüestions d'etnicitat, vaig afegir-hi les qüestions d'edat o de classe social. No és tant aquesta lògica, la de la interseccionalitat, sinó que hem de pensar quins traiem d'eixos, és a dir, que tots els eixos estan sempre presents, no? Dintre d'un context com en un centre penitenciari, qüestions d'edat, d'origen, de religió, de llengua, d'orientació sexual, de classe social, són eixos que sempre estan tots presents i la interrelació entre aquests eixos segur que sempre està configurant diferents experiències, no? Que s'estan vivint en aquests llocs en concret, però tots sempre estaran
tenint un efecte o un altre, els estiguem considerant o no nosaltres, sempre seran tenint un efecte. Tot i això no vol dir que no puguem prioritzar uns eixos en concret, és a dir, quan estem parlant doncs, en un centre penitenciari, per exemple, doncs podem considerar que el gènere volem fer alguna cosa concreta, no? Una intervenció concreta en relació amb el gènere, i això dintre del marc interseccional doncs, no és que sigui problemàtic. El que hem d'entendre és que el gènere, és a dir, que podem treballar doncs, amb dones, no? El que hem d'entendre és que aquestes dones no seran un grup homogeni i que amb les seves diferents posicions doncs, en relació doncs, a l'origen, a la classe, a l'edat, estaran configurant la seva experiència concreta. I també una altra cosa és que hem de tenir sempre també la porta oberta a la incorporació de nous eixos, no? Que incorporar nous eixos no minimitza els altres, és a dir, que està parlant de qüestions de, si estem parlant de qüestions de gènere, incloure la qüestió de la classe social, incloure la qüestió de l'origen o de la llengua o de l'edat o de l'orientació sexual, no fa menys important el gènere, no? El gènere continua sent igual d'important, continua sent igual d'estructurador de les vides de les persones. Incorporar altres eixos no fa que aquests que ja estaven considerant siguin menys importants, sinó que ens ajuda a entendre'ls millor. També una altra idea en relació a com parlem sobre tots aquests eixos és que és la idea de superar aquesta lògica de competició entre eixos. És a dir, no és que hi hagi uns eixos que siguin més importants que els altres, no a vegades sembla que s'entra com en aquesta competició pel trofeu o el sistema més malvat, a veure quin és el pitjor eix, no? El que causa més desigualtat. Aquesta no és la idea, no? Sinó, teòricament no és possible, no? Veure quin és aquest eix i políticament també és bastant destructor en el sentit que un eix és pitjor per aquí o en quin context. Aquí des de la perspectiva interseccional la idea és entendre les anàlisis contextualitzades, no? És a dir, veure com en un context específic, tipus en un centre penitenciari, quins són els eixos rellevants en aquest context i, per tant, quins són els que hem de prioritzar, quins són els que hem de tractar. Tenim la idea aquesta de que no ens llancem pedres a la teulada, no? És a dir, que lluitar contra qualsevol forma de discriminació una mica beneficia la lluita contra totes les formes de discriminació, però menys tenir algun dels eixos ens acaba tirant pedres sobre la nostra pròpia teulada, no? És a dir, si estem treballant qüestions de gènere i menys tenim, no? Considerem que les qüestions, per exemple, d'orientació sexual no són rellevants i les menyspreem, no? No les considerem, el que estem fent al final és tirar-nos pedres sobre la pròpia teulada, no? De la lluita contra les discriminacions de gènere. També en aquesta perspectiva interseccional que us comento, jo m'he dedicat molt a afegir-hi aquesta perspectiva geogràfica, que és bàsicament entendre que el lloc importa, no? Que aquestes dinàmiques interseccionals, és a dir, com aquestes diferents, la relació entre aquests diferents eixos com afecta la vida quotidiana, no és d'una forma homogènia tampoc, sinó que segons els diferents llocs on estiguem, ens passaran coses diferents. El que comentava abans, doncs que una mateixa persona amb unes posicions concretes en relació al gènere, a l'edat, a la classe social, tindrà una experiència diferent a l'espai públic, a casa seva, a la seva feina o a l'espai d'oci. I aquí, doncs, clarament, en un centre penitenciari també hi haurà passaran unes coses diferents. És a dir, les persones, quan estan dintre d'un centre penitenciari, les seves posicions també doncs, es configuren d'una manera diferent. I potser alguns eixos que en la seva vida quotidiana a fora, no? A l'espai públic, a casa seva, a la seva feina, als seus espais d'oci, no eren eixos que fossin rellevants, de cop s'hi poden tornar de rellevants i poden ser una causa important de discriminació, de malestars, de desigualtat en aquest espai concret. I aquesta idea també, no? d'intentar doncs, contextualitzar, no? aquestes diferents experiències no vol dir que les haguem de concebre d'una forma aïllada, és a dir, que el que passa en un centre penitenciari està vinculat en el que passava també, no? A casa, què passa a l'espai públic, per tant, que hi ha una relacionalitat també entre aquests espais, no? Jo amb el tema centres penitenciaris no m'ho conec tant, però amb el de les escoles, per exemple, sí, i és molt evident com el que passa dintre d'una escola està vinculat amb el que passa a casa o amb el que passa al carrer, no? És a dir, el que li passa a una criatura a l'escola té relació amb el que aquesta criatura li està passant a casa seva, no? I al revés, no? El que li passa a casa seva té relació amb el que li està passant a l'escola. Per tant, és important també entendre com aquests espais, encara que és molt important com contextualitzar les experiències en un espai concret, no hem d'oblidar que estan vinculades també les coses que passen en altres llocs. I ara aquí us volia ensenyar aquesta eina concreta, que és la que l'Helena estava ha comentat abans a la presentació, que són els Relief Maps, que són una proposta concreta per visualitzar la interseccionalitat que sovint va bé, no? Quan després de fer aquesta primera presentació, que és una mica doncs, teòrica, una mica en abstracte, això a vegades ajuda, no? a posar una mica més les coses a terra.
Els relief maps són aquesta, això que veieu aquí, sembla un gràfic però no ho és, us explicaré ara ben bé perquè no és un gràfic, però veieu que hi ha un eix al vertical, hi ha malestar a dalt i benestar a baix, per tant, tots els punts que estan com molt cap a dalt estan indicant un fort malestar i els punts que estan cap a baix indiquen un benestar. Això és individual, això és d'una persona que ha fet el seu propi mapa i com veieu doncs, ha anat posant per diferents eixos, no? Per la classe social, per l'etnicitat, pel gènere, per l'orientació sexual i per l'edat, ha anat posant diferents punts en diferents llocs de la seva vida quotidiana que sou els que teniu doncs, a l'eix horitzontal. Per tant, veiem, per exemple, que hi ha una línia blau cel en relació a l'orientació sexual que està bastant accentuada en diferents llocs de la seva vida quotidiana, com a la feina o a casa. Per tant, podríem pensar que aquesta persona té una posició en relació a la seva orientació sexual no normativa, no? O també amb el gènere, veiem que és la línia taronja que està doncs, bastant accentuada en alguns llocs de la seva vida quotidiana, vol dir que té doncs, alguns malestars importants, en aquest cas al transport públic, a l'espai públic o a la feina. I en canvi veiem altres línies, com la línia verda en relació a l'etnicitat, que està tot arreu plana, no? Per tant, té un benestar a tots els llocs de la seva vida quotidiana, que això també ens indica que aquesta persona segurament per exemple, serà doncs, blanca, no? Que el fet que no tingui doncs, cap malestar en cap lloc de la seva vida quotidiana. Aquest mapa que veieu doncs, la complexitat que té no? de posicions, no? d'accentuacions, de llocs de benestar i de malestar, si el comparem amb aquest altre mapa no? d'una altra persona que veiem que té doncs, totes les línies planes, aquí veiem doncs, el privilegi. No? Aquí podem comparar, aquí és el que mostra la desigualtat, com hi ha persones doncs, que tenen aquest mapa, és a dir, que tenen malestars en molts llocs de la seva vida quotidiana per les seves posicions en aquests diferents eixos i altres persones doncs, que tenen el privilegi d'estar bé en tots els llocs de la seva vida quotidiana. Aquests mapes, per realitzar-los, ja es poden fer a mà. També us explico una mica el procediment de com es fa per si els voleu fer servir. A mà es fan amb una taula, com el mostra el primer pas, on es posen els diferents llocs i els diferents eixos. I la idea és anar compensant de forma sistemàtica, comparant sistemàticament com et sents en cada lloc de la teva vida quotidiana per cada eix. Per exemple, doncs, com em sento jo a casa pel meu gènere, com em sento al departament, no? a la universitat pel meu gènere, com em sento a l'espai públic pel meu gènere i llavors en un altre eix, no? Com em sento doncs, per la meva etnicitat a casa, per la meva etnicitat a l'espai públic. Llavors hi ha un segon pas que és de classificació dels llocs en diferents tipus i després es dibuixa el mapa doncs, posant, s'agafa no? un color, per exemple, doncs, amb gènere s'agafa doncs, el taronja i com em sento vaig posant uns puntets més amunt o més avall segons com em sento en els diferents llocs de la meva vida quotidiana segons el meu gènere. Aquesta eina que es pot fer servir en paper, el que hem fet també és desenvolupar-la a nivell digital amb aquesta web reliefmaps.cat on es pot crear un projecte amb aquesta part de CREA, on pots escollir els eixos sobre els que vols treballar. Aquí us he ensenyat alguns, doncs, que hi havia 5 eixos, però es podria dir, no, només vull treballar doncs, amb gènere i classe social, per exemple. No? Només vull treballar gènere i diversitat funcional. S'escullen també els llocs. Jo, per exemple, en tema de centres penitenciaris no ho he fet servir mai, però presó podria ser un lloc específic no? de com estàs en aquest lloc concret en relació a com estaves doncs, a casa teva o com, no sé, a diferents altres llocs que es poguessin posar. I després hi ha aquesta altra funció, que és la de participar-hi, on es posa el codi del projecte que has creat i les persones que hi participen doncs, poden anar omplint a part d'unes preguntes de perfil, poden anar omplint unes pantalles com aquestes, on se'ls va preguntant de forma sistemàtica com se senten en diferents llocs, per exemple, com et sents a l'espai públic en relació a la teva orientació sexual. Hi ha una part que és descriure, no? una part qualitativa, i llavors hi ha unes diferents emocions que es poden anar marcant i aquest puntet que puja, que pots pujar o baixar, que pots moure, per mostrar doncs, el nivell de benestar de malestar que tens en aquest lloc. Això és sistemàtic, no? Per tant, es pregunta com tens a l'espai públic per gènere, l'espai públic per etnicitat i llavors es canvia de lloc. I aquí l'eina tecnològica el que ens fa és que directament ens crea el mapa, no? És a dir, ens produeix el mapa directament amb aquests puntets més amunt o més avall. I ara us vull ensenyar alguns exemples d'aquests mapes que hem fet per recerca. Això també es pot aplicar a la intervenció. Jo ho he fet servir també doncs, per intervenció i també ho he fet servir per temes formatius. Però aquí us vull ensenyar doncs, part d'una recerca que vam fer sobre violència de gènere a centres de secundària, és aquesta perspectiva interseccional, on vam treballar doncs, amb joves entre 14 i 16 anys i aquí podeu veure doncs, alguns dels seus mapes. No? Aquest és el cas d'una noia bisexual blanca de 15 anys. Podeu veure també la complexitat del mapa i aquí podeu veure doncs,
aquesta web és interactiva, podeu posar-vos a sobre de cada punt i anar mirant què ha escrit cada persona sobre de cada punt. No? I aquí tenim, per exemple, per orientació sexual, a casa, no? Com aquesta noia diu, doncs hace muy poco tuve el valor de explicar a mis padres mi orientación sexual, no se lo tomaron bien, y la pareja de mi madre hizo comentarios muy homofóbicos. No? Per tant, aquí doncs, un gran malestar a casa per la seva orientació sexual, explica el per què i també marca algunes emocions com humiliació, rebuig, angoixa, preocupació, discriminació. Aquí en tenim un altre d'un home heterosexual musulmà de 15 anys, també part d'aquesta recerca, on a l'espai públic en relació al seu origen, religió i nacionalitat, diu que explica com està i diu depèn d'alguns espais públics, a vegades et discrimina, però normalment bé. Que també, bueno, interessant també aquest matís que hi posa, no? I on posa el punt. Aquí en tenim un altre d'una dona heterosexual blanca atea de 15 anys també, que per exemple a l'espai públic en relació al seu gènere diu, bé, tot i que al ser noia tinc por que algun noi senyor em segueixi, m'agradeixi o es mostri interessat en mi. Tot i això pel carrer sense saber res de l'home que em segueix. I aquí tenim també alguns dels altres mapes que també us ensenyava abans, aquests mapes de totes les línies en planes, no? Que també doncs, n'hi havia, no? En aquests centres de secundària on vam fer aquesta recerca, doncs, també hi havia doncs, algunes persones que tenien totes aquestes línies planes, no? Que per tant no sentien cap malestar en cap lloc de la seva vida quotidiana, i això també es mostra doncs, a través dels punts que estan cap avall, però també d'una manca d'emocions, no? És a dir, d'una manca de contingut d'aquesta experiència. Que també no s'hi pensa, doncs jo, per exemple, com a persona blanca, si jo intento pensar com estic a casa meva pel fet de ser blanca, doncs no tinc cap malestar, em costaria posar-hi nom a aquestes emocions. No? Per tant, moltes vegades també veiem com el privilegi també té aquesta manca, no? D'una emoció concreta sobre aquesta pròpia posició. Aquí bueno, tenim un altre també del mateix estil. I aquí bueno, aquesta eina, aquest Relief Maps, el que fan és que relacionen aquesta dimensió social, que serien aquestes diferents posicions socials, la dimensió geogràfica, que serien els llocs, i la dimensió psicològica, que serien aquestes emocions de benestar i malestar, però llavors també emocions específiques, no? Com de por, humiliació, com heu pogut anar veient. I el que permeten aquests mapes és utilitzar les emocions com a indicadors de desigualtat, és a dir, aquí s'entenen els malestars com a indicadors de desigualtats estructurals, per tant, la idea és no quedar-nos amb una idea com individualitzadora o psicologitzadora de les desigualtats, dels malestars, sinó entendre que els malestars ens estan mostrant desigualtats estructurals, per tant, la idea és poder mirar quina és la causa d'aquest malestar, no quedar-nos amb el malestar en si mateix. Aquesta eina també doncs, està fortament fonamentada en teories concretes sobre interseccionalitat i justícia social. Fomenta molt la reflexió i la presa de consciència. Jo quan ho he fet servir en formacions, fins i tot amb el meu alumnat, no? Quan la fem servir com a eina pedagògica, pensar de forma sistemàtica sobre els malestars en diferents llocs de la teva vida quotidiana és una eina molt interessant per la pròpia reflexió, tant de l'opressió com del privilegi, per tant també per prendre consciència sobre aquestes qüestions. És una eina per l'anàlisi, també no és un fi en si mateix, s'ha d'entendre no? com a una eina amb que pot tenir diferents objectius i que també ens permet visualitzar doncs, informació molt complexa en una sola imatge. I ja per acabar, amb algunes reflexions finals, quan parlem d'interseccionalitat és important entendre que estem parlant sobre poder i desigualtat, per tant no és que estiguem parlant sobre qüestions no? identitàries, estem parlant sobre com es viu les relacions de poder i quina és l'experiència d'aquestes desigualtats estructurals. Aquesta concepció d'interseccionalitat pot encaixar amb múltiples perspectives diferents sobre desigualtat, poder i identitat. No? Per tant, aquí podríem incloure diferents perspectives feministes, però també postcolonials, marxistes, és a dir, podem incorporar-hi doncs, diferents perspectives per entendre aquestes desigualtats. També és molt important entendre que no hi ha una jerarquia entre els eixos de desigualtat. Des d'aquesta perspectiva interseccional, els eixos funcionen, no? Estan en funcionament de la mateixa forma, el que passa que en un context determinat, doncs certament alguns poden tenir una rellevància més gran que uns altres, en contextos determinats, no en general i a priori. Que també que totes les persones estem situades en tots els eixos de desigualtat, tant en relació a posicions d'opressió com de privilegi, i que la nostra experiència de la desigualtat serà també doncs, diferent segons els cossos que la viuen. No? Per tant, doncs, per exemple, en un centre penitenciari, doncs, les persones poden viure la desigualtat d'una manera o la discriminació d'una manera molt, molt diferent. També aquí he posat de relleu la importància de la dimensió emocional quan parlem de les desigualtats, de discriminacions de violències, que és una dimensió que moltes vegades no es té en compte, i també aquesta importància del lloc per entendre com es configuren les dinàmiques interseccionals
doncs, i crec que en un context d'ampliació de llibertat és molt important poder tenir en compte aquesta perspectiva com geogràfica, no? De veure què passa concretament en aquests espais, entenent que sempre hi ha aquesta relacionalitat amb espais, amb altres espais, no? I fins aquí la meva presentació. Moltes gràcies. Gràcies, Maria. Bueno, si et sembla, farem les preguntes després de la intervenció de Pastora, conjuntament, ja que pertanyeu a una mateixa taula. I Pastora, cuando quieras, adelante. Muchas gracias, Elena. Buenos días a todas y a todos. Muy contenta y agradecida de que me hayáis invitado a un espacio como este. Ya se lo decía ayer, Elena, que un espacio así, dirigido a trabajadoras del sector donde estáis, y es algo muy interesante, es un enfoque de la interseccionalidad que yo no había abordado desde lo práctico, como creo que vais a abordar este tema vosotras en vuestro trabajo diario, y para mí la verdad que es un gusto, porque es como que lo que uno aprende, piensa e intenta teorizar tiene una implementación práctica tan real como la que creo que podéis hacer desde los ámbitos de trabajo que tenéis, ¿no? Bueno, ya Elena me presentó al principio. Yo soy abogada y aunque ella me ha presentado bastante bien y detalladamente, que siempre da un poco de vergüenza cuando uno escucha su biografía así contada, yo voy a contar algo más sobre mí con ánimo de intentar compartir con vosotras desde dónde yo me posiciono respecto a la interseccionalidad, por qué esto tiene que ver de alguna manera conmigo y con mi trabajo, y bueno, y por qué Elena contacta con una persona como yo para este taller, ¿no? ¿Qué tengo yo que hablar sobre este asunto de la interseccionalidad? Bueno, yo soy abogada en ejercicio aquí en Sevilla. Soy laboralista principalmente, aunque hay que hacer muchas cosas, pero mi especialidad es la defensa de los derechos de las trabajadoras y trabajadores frente a la empresa y el derecho sindical. De hecho, formo parte del Sindicato Andaluz de Trabajadoras y Trabajadores. Y desde el principio, mi trabajo en este ámbito se centró mucho en la defensa de los sectores laborales más precarizados, ¿no? He trabajado mucho tiempo pues, con el sector del campo, que aquí en Andalucía es un sector importante, el jornalerismo en Andalucía, es decir, personas que no tienen tierra pero trabajan en el campo a cambio de un salario, de un sueldo, lo que llamamos jornaleras y jornaleros. Aquí en Andalucía es un sector que ha tenido mucha presencia histórica, y el sindicato del que formo parte, bueno, pues empezó siendo el sindicato de las obreras y los obreros del campo. Entonces mi vinculación a este sector fue desde el principio, y también he trabajado mucho porque ha sido para mí fue mi tesis de máster, y he trabajado mucho tiempo con el sector de las trabajadoras del hogar, ¿no? Las personas que trabajan en las viviendas particulares cuidando y limpiando, ¿no? Básicamente. Estos dos sectores laborales, una no decide hacerse experta en extranjería, sino que obligatoriamente, cuando una trabaja en estos sectores tan precarizados y defiende los derechos de las personas que trabajan en ellos, tiene que aprender de ley de extranjería, ¿no? Porque la mayoría de las personas que realizan estos trabajos son personas migrantes, tanto en el campo como en el sector de los cuidados. Y otros sectores que también, bueno, trabajo todos, ¿no? Pero estos son los que me gustan y en los que le he dedicado más tiempo a pensar y a litigar. También en otros sectores muy precarizados, como la hostelería, que aquí en Andalucía es uno de los pilares también más importantes de la economía asociada al turismo, también son sectores muy racializados. Cuando digo racializados, significa en los que trabajan muchas personas migrantes, que no son autóctonas, ¿no? ¿Qué ocurre con esto? Bueno, esto es una realidad que a mí se me presenta una y otra vez ante mí. Aparte, yo también, aparte de ser abogada, tengo un compromiso desde siempre, desde mi juventud, con la lucha antirracista, sobre todo dentro de los movimientos asociativos gitanos. Una parte de mi familia gitana, yo tenía un compromiso muy importante desde siempre contra el antigitanismo. Así que, bueno, en esta mezcla de el derecho laboral, el antirracismo y la ley de extranjería, es como yo me acerco a esta realidad de la interseccionalidad. Esto es una palabra muy nueva. Bueno, María ya ha explicado un poco el origen, pero cuando llega aquí empieza a hablar. Aquí
empieza a hablarse de esto desde la academia y no desde los movimientos, a diferencia del Estados Unidos, que también ha expuesto María, ¿no? ¿De dónde viene esta palabra y cuáles son los orígenes de lucha que hay detrás? Aquí se empieza a hablar principalmente desde la academia, pero bueno, nos apropiamos, digamos, del concepto, de la mirada, del marco de análisis, y empezamos a pensar las realidades, los problemas a los que nos estamos enfrentando desde esta propuesta de la interseccionalidad. Y a mí me sirve. O sea, me empiezo a dar cuenta que efectivamente este enfoque, hace unos años, es muy necesario para tener en cuenta, para hacer un análisis fidedigno, una foto real de muchas de las problemáticas que yo, que otras compañeras y yo nos encontrábamos cada día, sobre todo en estos sectores, ¿no? Esto de que los trabajos más precarizados suelen hacerlo mujeres, y que dentro de las mujeres migrantes, y que dentro de las mujeres migrantes aquellos más precarizados lo hagan las mujeres sin permiso de residencia y trabajo, que las mujeres migrantes más racializadas tengan siempre peores situaciones laborales, que el saber o no saber el idioma también te sitúe en una posición aún más vulnerable, donde pueden vulnerar más tus derechos laborales y sociales, que el tener la religión católica o la religión musulmana también es un factor que cuenta a la hora de que te ofrezcan unas condiciones laborales u otras. Todas estas realidades que se nos daban cada día, para mí era necesaria y sigue siendo necesaria enfocarlo con esta mirada, con estas gafas que nos ofrece la interseccionalidad, que María ha explicado detalladamente las ideas más importantes. Y como digo, no porque encaje muy bien en una investigación académica o científica, sino porque verdaderamente, si lo que queremos incidir en la realidad para cambiarla, tenemos que intentar tener una foto lo más precisa posible de la problemática, y no quedarnos en análisis de brocha gorda y superficiales que narre el problema, bueno, simplemente superponiendo, como también decía María, todos estos ítems, ¿no? Bueno, mujer sin papeles, musulmana, migrante, ¿no? Sino entender la realidad desde un punto de mayor profundidad para poder plantear soluciones más precisas. La interseccionalidad, entonces, lo que pone sobre la mesa es que existe un medidor. Yo voy a hablar del ámbito laboral, aunque si me da tiempo en estos 14 minutos que creo que ya me quedan, también al final me hace especial ilusión compartir con vosotras alguna reflexión del ámbito penitenciario. Aunque no me dedico a ese tema, sí tengo especial sensibilidad, y bueno, ya que estoy aquí con expertas y expertos en el asunto, también me gustaría compartir algunas reflexiones. Pero si me centro en lo mío, que es el ámbito laboral, en qué ocurre, cómo interseccionan todas estas discriminaciones y desigualdades a la hora del trabajo, de ejercer un trabajo y cobrar una remuneración por ello, lo que quería decir es que para entender lo que ocurre hay que entender que existe un medidor, un ideal que pone precio a la fuerza de trabajo, a la vida de cada persona, dependiendo del cuerpo y el territorio que se habita. Hay un ideal de blanquitud, hay un ideal de occidentalidad, hay un ideal de género, que es el varón, y a partir de ese ideal, todo lo que se va alejando, va quedando más lejos de ese ideal, empieza a sufrir o va sufriendo progresivamente mayores niveles de desigualdad, ¿no? El ideal es la blanquitud, el ideal es la occidentalidad, el ideal es la masculinidad, el ideal es un concepto de salud, el ideal es el adultismo. Podríamos meter, como María bien explicaba antes, muchos ítems que marca ese ideal. A medida que nos alejamos de él, como digo, nos vamos encontrando estas diferentes violencias. En el ámbito laboral es muy claro, porque hay un medidor muy claro, que es el reconocimiento social y salarial de un trabajo. A medida que nos vamos alejando de ese ideal, lo que vamos encontrando es que la fuerza de trabajo, el trabajo en sí, se paga menos, se conceden menos derechos laborales y se reconoce menos ese tipo de trabajo. Los trabajos más esenciales para la vida, como que considero que son estos sectores donde os digo que vengo trabajando, como es el campo y los cuidados, el campo porque es aquello que da los bienes básicos para sostener la vida, el alimento, y los cuidados porque son necesarios todo el trabajo reproductivo para sostener el propio ser humano y el propio ciclo de la vida del ser humano. Estos trabajos tan importantes, sin embargo, se da la paradoja que en este orden económico son
los que gozan de menor reconocimiento social y salarial, los que se pagan peor, los que se conceden menos derechos. Ambos sectores, da la casualidad, que no son, no están regulados por el régimen general de la seguridad social, sino que tienen unos regímenes especiales, tanto el campo como el sector del servicio doméstico. Cuando digo un régimen especial, significa que tienen un régimen donde se les reconocen menos derechos, ¿no? No hay prestaciones por desempleo o las prestaciones por desempleo son menores, los despidos son más baratos y más fáciles, las enfermedades laborales no están reconocidas igual que en otros ámbitos. En estos sectores en los que vengo trabajando veo cómo efectivamente el entrecruzamiento del género, la raza, la religión, la edad, el estatus migratorio va perfilando a las personas que son elegidas para desarrollar estas actividades. Siempre históricamente ambas actividades se han visto abocadas a las personas que han tenido menor capacidad de elección. En el campo, aquí en Andalucía ha sido muy evidente, bueno, también allí en Cataluña, sobre todo en Lleida y en la campaña de la fruta dulce, cómo era un trabajo que hace unas décadas podían desarrollar personas autóctonas, allí en Lleida, sobre todo mujeres o estudiantes durante la campaña de verano, y cuando estas personas han podido acceder a otras formas de renta a través de otras actividades laborales, las personas autóctonas me refiero, todo esto, este sector laboral se ha ido quedando para que lo desarrollen las personas migrantes que tienen menor posibilidad de elección, ¿no? En Lleida, si conocéis esa realidad, lo digo por contar algo que esté más cerca a vosotras, son las personas migrantes, en su inmensa mayoría varones subsaharianos, los que desarrollan la campaña de recolección de las frutas año tras año. Estas realidades hay que leerlas desde esa mirada interseccional, donde la discriminación, el recorte de derechos va siguiendo una escala dependiendo del lugar que se ocupe respecto a este ideal, ¿no? Aquí en Huelva siempre suelo poner el ejemplo de la fresa de Huelva porque me sirve muchísimo para explicar cómo funciona la interseccionalidad en la práctica. Bueno, más que cómo la mirada interseccional nos urge para leer estas realidades, porque yo considero, y esto es una opinión personal, que la patronal sí la usa, sí usa una mirada interseccional para escoger los perfiles de trabajadoras más explotables, ¿no? La situación en Huelva es muy, creo que viene muy bien como ejemplo para esto, porque en Huelva cada año se necesitan para la recolección de la fresa en primavera miles de personas, más de 80.000 personas, faltan manos autóctonas y entonces se recurre también, al igual que en Lleida, a la contratación de personas migrantes. Ya sabéis, esas personas que tienen un escalón menos de oportunidad para elegir otro trabajo. Bien, pues desde el año 2000 se escogen sistemáticamente para la contratación en origen. La contratación en origen funciona contratando a trabajadoras en su país de origen que vienen durante los meses de campaña, recogen la fruta y la devuelven cuando termina la campaña. Bien, pues los requisitos para contratar esa mano de obra en origen son que sean mujeres, que sean madres, al menos con un menor en su país de origen, que sean viudas, divorciadas o casadas, ¿no? Desde el año 2000 se hizo con mujeres de países de Europa del Este y desde el año 2006 hasta la fecha se viene realizando esta contratación en Marruecos con mujeres marroquíes. Es decir, que entre 14 y 15 mil mujeres que vienen cada primavera a Huelva a recoger la fresa, se escogen que sean, esto lo primero, mujeres de zonas rurales, madres, esposas, viudas, casadas o divorciadas. Esta es la mirada interseccional, a mi entender, hecha desde el patrón, o sea, el análisis interseccional para buscar estos perfiles. El trabajo en el campo es muy duro, en la fresa es muy duro y muy mal remunerado, tiene uno de los peores convenios del Estado español y es el convenio del campo de Huelva, y esto hace que se trabaje mucho por muy poco. ¿Cómo se busca el perfil de otra persona trabajadora que va a trabajar mucho por muy poco sin reclamar más derechos? Pues buscando perfiles muy vulnerables que se ven abocadas a trabajar mucho por muy poco porque hay una situación de necesidad económica grande. ¿Dónde se busca esto? Esto se busca en Marruecos, en un país del sur global, y se buscan a mujeres de zonas rurales que además tengan cargas familiares para que el contrato marital o el contrato familiar sirva de garante al contrato laboral, ¿no? Este problema
si queremos abordarlo, ¿no? Y hablamos mucho de él, lo denunciamos mucho, ponemos muchas soluciones encima de la mesa, creo necesario acercarnos a él desde este análisis interseccional y de cómo se van entrecruzando estos diferentes ejes y van perfilando el perfil de trabajadora que va a abordar estos trabajos. Porque después, cuando queremos propiciar pues, movimiento sindical, ¿no? desde donde estoy, o queremos incidir de alguna manera en esta realidad, no podemos ir con un programa de actividad o de trabajo o de propuesta que obvie esta realidad entrecruzada que hay detrás. No sé si me estaré explicando con mucha concreción, sino como ahora va a haber algunas preguntitas. Es así como yo llego a este marco y me sigue sirviendo. Quisiera también, antes de ir terminando, como decía, hacer algunas reflexiones de mi experiencia con el trabajo que se realiza desde prisiones, porque creo que hay que mirarlo desde la misma óptica y creo muy acertado que se haya planteado esta jornada y que se esté planteando este enfoque para el trabajo en prisión. Efectivamente, mejor que vosotras no lo sabe nadie, en la prisión, principalmente en el Estado español, hay personas pobres, ¿no? Hay algunos estudios que dicen que más del 80% de las personas que ingresan en prisión no tienen unos recursos estables económicos garantizados previo al ingreso. ¿Qué ocurre en un mundo que reparte de manera desigual la riqueza y el trabajo acorde al género y la raza o la etnicidad, ¿no? Como vengo explicando? Pues que los pobres y las pobres tienen un género específico y suelen tener una racialización específica. No digo que las pobres solo sean mujeres, sino que hay un alto porcentaje de pobreza que está feminizada, al igual que hay un alto porcentaje de pobreza que está racializada. Si en las cárceles mayoritariamente entran personas pobres, sin duda, en las cárceles mayoritariamente, en porcentaje, entran personas racializadas y entran mujeres racializadas. Esto es algo que no estoy descubriendo nada porque lo veis cada día. Lo único que estoy intentando es esta misma problemática a la que enfrentáis diariamente, verla desde este enfoque de la interseccionalidad. En el caso de la mujer gitana, que he tenido oportunidad de trabajar y estudiar, no solo en el libro este que María... Ay, perdón, que Elena decía al principio, sino bueno, a través de mi activismo y mi compromiso con el antigitanismo, el caso de la mujer gitana es especialmente alarmante. Hay ratios de representación de mujeres gitanas en prisión más altos en número que la representación de personas afroamericanas presas o que la representación de personas aborígenes presas en Australia. Hay una investigación muy buena que os invito a leer si tenéis curiosidad, que es el informe Barañí, es una palabra en romano o en caló, que hacía un estudio en el año 2001 sobre las mujeres gitanas en prisión, ¿no? El porcentaje de representación. No es tan actualizado, lamentablemente no hay financiaciones para este tipo de investigaciones del año 2001, mucho me temo, y vosotras lo sabréis decir mejor que yo, que no han cambiado mucho los datos que arrojaba ese informe en el año 2001. La mujer gitana en prisión representó un 25% frente al 1, poco que representa en la calle, ¿no? En la sociedad mayoritaria. Es decir, si en la calle de cada 100 mujeres una es gitana, en la prisión de cada 100 mujeres entre 22 y 25 son mujeres gitanas, ¿no? Como digo, ratios de representación que incluso superan a la población afroamericana en Estados Unidos, a la población aborigen en Australia. Estos datos están en este informe. Esta realidad forzosamente hay que leerla desde una mirada interseccional. Porque si no se, por dos motivos, porque si no se lee desde una mirada interseccional, es muy peligroso que caigamos en justificaciones totalitarias donde se atribuye una determinada peligrosidad a determinadas personas por lo que son y no por lo que han hecho, que son miradas más de corte totalitarista o negadoras de derechos fundamentales, es decir, que si eso es así es que las mujeres gitanas son peores y por eso hay más mujeres presas, o hay que mirarlo desde una mirada de contexto social que incluya esta perspectiva interseccional, ¿no? Y que explique esta situación por este entrecruzamiento que hay en la pobreza entre género, etnicidad y raza. Y también es importante leerlo así porque es la manera de proponer soluciones
reales a estos problemas, ¿no? A este antigitanismo institucionalizado que criminaliza con penas mayores determinados delitos y que ponen un régimen policial y judicial que pone un margen de impunidad muy estrecho para los delitos que cometen determinadas personas y dejando unos márgenes muy amplios de impunidad para otro tipo de delitos que se cometen por otros colectivos, ¿no? La inmensa mayoría de estas mujeres gitanas presas están, bueno, estoy contándole datos a gente que está bastante informada, pero están por delitos de hurto y de tráfico de droga de menor escala. Estos delitos precisamente de hurto y de tráfico de menor escala fueron los que la reforma penal del 1995 se vieron aumentadas las penas de prisión. Esto es lo que hace que otras penas alternativas a la prisión no se apliquen a estos delitos, ¿no? Hay también otro informe, es que ese sí es muy reciente, que también, si tenéis interés en estos asuntos, os invito a leer, que se llama El sesgo antigitano en el derecho penal, es del año 2020 y es de la ONG Human Rights, Derechos Humanos en inglés, y no es un informe cuantitativo como el anterior de Barañí que os comentaba, es cualitativo, se hace a través de entrevistas a muchos agentes de la justicia, policías, jueces, fiscales, abogadas y abogados. Participé en alguna de las actividades de esta investigación y efectivamente ahí se puede ver qué hay detrás de esta alta representación de detención, detención, judicialización y encarcelamiento de personas gitanas y sobre todo de mujeres gitanas, ¿no? Creo que el informe es muy bueno y nos sirve, o sea, se recogen todas las opiniones y también porque hay muchos jueces y fiscales en que crees que esto es así de forma natural y que no hay nada más detrás que denunciar, pero también otras voces críticas, sobre todo esta tiene un enfoque interseccional interesante que si no, no es todo lo deseable que quisiéramos, sí creo que de aplaudir que empiecen a hacerse este tipo de investigaciones con un enfoque interseccional para leer la realidad de las personas en prisión y para entender la feminización y la racialización de la pobreza que representa la prisión. Creo que ya debería de terminar porque tenía 20 minutos. Elena todavía no me ha reñido porque es una señora muy discreta, pero me deja a punto de reñirme. Me callo y abrimos un poco el debate en lo que dé lugar y que Elena, que es la moderadora, manda. Muchas gracias. Gracias a vosotras, gracias Pastora, María, y gracias sobre todo por acercarnos, ¿no?, a la realidad práctica, pues un tema que en teoría es complejo, ¿no? Yo tengo a Mati, que estaba recogiendo las preguntas del chat. Mati, si puedes traspasar alguna. ¿La oís? ¿Sí? ¿Se me oye? Sí. Mira, inicialmente había una pregunta por parte de Ari que hacía referencia a los... Era que estaba dirigida a María. Mati, lo hago yo, que se interfiere con Pilar, ¿vale? Gracias, Begoña. A ver, durante la exposición de María... bueno, Ari comentaba el tema de dónde cabía la diversidad funcional, pero ya habéis visto en el chat que ella misma ha dicho que se había anticipado porque después ya salió reflejado en el Power. Y Raquel pregunta que cómo se ponderan las opciones emociones. Considera que es muy interesante también la herramienta. Y hay otras personas también que valoran muy positivamente esta herramienta. Entonces, no sé, María, si quieres responder a esta pregunta sobre cómo se ponderan opciones, emociones, y después continúo haciendo más preguntas. Sí, no sé ben bé què refereix com es ponderen les emocions, però o sigui, el tema és que cada persona posa el punt més amunt o més avall segons la seva pròpia experiència. Els mapes aquests tenen una lògica individual, és a dir, jo posaré un punt més amunt o més avall en relació a les meves altres experiències,
i això no vol dir que jo visqui una experiència idèntica, jo la puc viure d'una forma molt diferent que una altra persona, no? És a dir, a mi em pot generar un malestar molt més gran o molt menys gran, segons moltes qüestions, segons la meva trajectòria vital, però també segons els malestars que jo visqui per altres eixos, no? És a dir, si jo només doncs, tinc una malestar en relació al gènere, potser aquests els viuré d'una forma molt intensa, si en tinc per molts eixos, doncs, potser no? Els viuré d'una forma menys intensa cadascun d'ells, per tant, té aquesta lògica individual. Llavors, sí que quan fem anàlisis quantitatives, doncs tenim uns graus diferents, no? Com uns barems concrets per analitzar aquestes dades, però això ja aquí ens fiquem com en temes molt, molt, molt metodològics, que si algú li interessa em pot descriure, eh? Podem com comentar temes com més metodològics. I llavors també hi havia aquest tema... Perdona, precisament, Maria, la pregunta era si ponderen igual, si a l'hora de fer l'anàlisi dels resultats, si totes aquests checks, no, emocions que descriviu perquè la gent pugui triar en funció dels espais i de les preguntes que feu, si tot pondera de la mateixa manera a l'hora d'analitzar. Què vols dir que pondera de la mateixa manera? Que si compta de la mateixa manera. Si vosaltres determinades categories puntuen més o marquen una tendència més marcada o no. En realitat, qualsevol de les categories que seleccionin són tractades a nivell, diguem-ne, de dades de la mateixa manera. Sí, són totes tractades de la mateixa, o sigui, les posicions són sempre, els eixos són sempre tractats de la mateixa manera. El que passa que, o sigui, amb això pots fer anàlisis quantitatives, tipus mirar, doncs tu amb un, això aquesta eina et pots descarregar un Excel directament i tu li pots preguntar a l'Excel, doncs, a quin lloc les dones senten por, com que tens l'emoció de por marcada, pots dir on senten por i et sortir els llocs concrets o pots fer la pregunta a l'inversa, no? És a dir, qui són les persones que tenen un malestar més elevat a l'espai públic i et surten les dades de perfil, per exemple. I, o sigui, per tant, pots fer l'anàlisi que vulguis a nivell quantitatiu. La gràcia és que quan tens una emoció identificada en un lloc concret, per exemple, por a l'espai públic, pots anar a mirar els comentaris concrets sobre quin és el contingut d'aquesta por. Por a què? Por d'aquí? Por en quin moment? No? Per tant, pots anar a mirar això i això és una dada que llavors ja sortim d'aquestes lògiques més quantitatives, no? Llavors anem a mirar més doncs, l'exemple concret de veure com específicament quin és el problema que hi ha, no? O quan és a casa, sento humiliació a casa per la meva orientació sexual, doncs pots anar a veure concretament com es configura això i pot ser molt diferent entre una persona i una altra. Merci. Acabes de contestar a una pregunta que et volia fer jo, que clar, si el tema és, com tu ben dius, que els diferents cossos ho viuen de manera diferent i es basen les emocions, clar, com quantifiques això i si teniu la perspectiva des de fora de no un mateix, sinó una persona que ho visqui com a espectador, no? Però, bueno, acabes de dir que sí que existeix aquesta part de quantitativa al darrere. O sigui, que ja... Bueno, ho has contestat. Sí, bueno, no, és, o sigui, l'experiència de la discriminació és sempre subjectiva, no? El malestar no sempre és subjectiu i justament aquí aquesta eina és per mirar quina és l'experiència de la discriminació de la desigualtat des de la perspectiva emocional. Considerem que és subjectiva, però aquí jo almenys ho dic que és subjectiva, però quan omplim una enquesta també estem dient coses subjectives, no? I a vegades no es té en compte, però clarament aquí estem parlant doncs, d'aquesta experiència subjectiva. El que passa que quan ja n'hem fet molts, jo n'he fet, jo crec que milers ja n'he fet al llarg de tots aquests anys entre recerques, classes, formacions, etc. I hi ha qüestions que sempre es reprodueixen, no? I que clarament persones en posicions d'opressió acostumen a mostrar malestars en almenys en algun lloc de la seva vida quotidiana i en posicions de privilegi doncs, mostren benestars. Vamos un poquito mal de tiempo, Begoña. Yo no sé si hay alguna pregunta para Pastor y con eso ya daríamos por concluida la mesa. Sí que te he de citar que, por ejemplo, el informe que has hecho mención del equipo Paraní ya está colgado en el chat, ¿eh? No sé, Begoña, ¿recoges alguna pregunta? Sí, esto, lo de que, bueno, darle las gracias a Mar de Puig de Les Bases por colgar el informe y incidían en que le preguntásemos sobre las condiciones, qué opina como abogada laboral sobre las condiciones de las personas privadas de libertad. Varias personas lo han preguntado, no sé si tú conoces realmente la situación. Realmente no... No trabajo en prisión, no es una realidad que conozca de primera mano y no me atrevo a responder. Lo que sí me parecería muy interesante es que la persona que ha hecho la pregunta me hubiera dado su opinión porque me hubiera ayudado a conocer esa realidad, la verdad. Porque imagino que también
tiene que ser un trabajo altamente racializado, porque hay muchas personas migrantes en prisión. Y sería interesante también tener esos datos. Quizá habría que hacer una investigación comparada entre los derechos de las personas migrantes dentro y fuera de prisión. A mí eso me resultaría bastante interesante. Bueno, en todo caso, la interseccionalidad yo creo que es una herramienta imprescindible para nuestra intervención en medio penitenciario, ¿no? O sea, son personas, pues todas lo somos, ¿no? En las que confluyen pues numerosos ejes, y que para hacer una rehabilitación, que al final es nuestro objetivo, pues de calidad lo tenemos que tener en cuenta. Bueno, muchísimas gracias, María. Muchísimas gracias, Pastora. Esperamos que muchas no gracias, sea la única intervención, y ni la única ocasión en la que podemos contar con vosotras.